Què tal, amigues, amics? Benvingudes, benvinguts una vegada més aquí als canals del YouTube, de l'Instagram i també del Facebook, on explico les meves experiències amb alguns personatges que he conegut i que m'he creuat a la vida. I en aquesta ocasió, com heu vist a la caràtula, es tracta d'en Quimet Clarà. La seva mort sobtada i inesperada ens ha fet vessar moltes llàgrimes, però avui amb aquest vídeo el que pretenc és justament el contrari, de que ens continuï fent riure, que ens continuï fent disfrutar, sentir-nos bé amb la seva presència, perquè seran dos vídeos en els que ell serà el protagonista i d'una forma molt simpàtica. Simpàtic com era ell, amable, divertit, ocurrent. No he de descobrir res perquè tots el coneixíem, en Quimet era un ganxó il·lustre. El recordo i em fan molta gràcia els records que tinc d'ell amb en Jordi Budó, que fèiem el Peix Blau, que feia la mostra de cuina i pastisseria, amb l'Associació Turística Guixolenca. Recordem que en Quimet també estava a l'Associació de Restaurants Ganxons i de la Vall d'Aro, a la cuina de l'Empordanet, jugava a futbol, va ser un dels fundadors i també president de la Penya Esport, va ser una persona que va estar a la política 26 anys, portant regidories de turisme, regidoria de neteja, de vialitat, de medi ambient, platges, una miqueta de tot, tant quan va estar a l'oposició com quan va estar al govern, doncs va estar treballant per la ciutat en aquest aspecte. Restaurador, fill d'altres dos il·lustres personatges, com eren en Salvi, que en realitat es deia Joan, el seu pare, i la seva mare, la Montserrat d'Estanyol, de Can Ralet. I també un record especial pel seu germà que va marxar prematurament, en Joan. Quimet era, ja ho sabeu, un restaurador que va continuar el negoci familiar i a mi m'hi feia anar a cantar. 24 estius vaig estar anant a cantar, aquest inclòs en els locals que ell tenia, que primer va ser Can Salvi i ara era el Xiringuito del Cavall Bernat amb en Willy, que també eren socis en aquest aspecte. En Quimet també va ser una persona que, com el seu pare, es prestava a anar a servir dinars i ajudar a l'asil i a l'hospital. Aquí veiem un homenatge que se li va fer al pare amb aquest motiu, en el qual li va posar la veu en Quimet perquè el pare ja no podia parlar, estava en els seus últims moments. I també volien tenir-hi aquest record. Què farem avui? Doncs avui volem riure amb en Quimet i ho farem a través dels companys de l'escola d'adults que han tingut la gran pensada des de fa uns anys de recuperar les ganxoneries noves de Sant Feliu de Guíxols. I així ho han fet, ens han gravat a molta gent explicant anecdotaris. I una de les anècdotes del seu pare, que era un especialista en unes bromes molt enginyoses, era la de la mesquita. La de la mesquita era que ell en el restaurant feia com de relacions públiques i se n'anava als creuers quan arribaven de Tossa i baixava el personal, parlava amb el guia, anaven al seu restaurant i allà dinaven i després preguntava al guia, com era habitual, què es podia visitar a Sant Feliu i ell va dir la mesquita. Mesquita, Sant Feliu? Sí, aquell edifici, Casino dels Nois, i en allà hi poden anar i visitar-ho, però sobretot molt de respecte per la gent que està resant. Es treuen les sabates a fora i després entren a dintre lentament sense fer cap soroll. Clar, quan van entrar estaven allà jugant a les cartes amb uns crits que feia fredat i en Salvi des de fora s'ho mirava i es descollonava totalment. Què li van proposar els de l'escola d'adults? Escolta, Quimet, volem fer l'anècdota aquesta del teu pare i volem que tu facis el seu paper, que siguis el protagonista d'aquesta pel·lícula. I això és el que veurem ara, per començar, aquesta peça, que jo crec que és extraordinària, és un gran document, que podeu veure també en el canal Ganxó, que així és com es diu el canal de l'escola d'adults en el YouTube, on hi ha molt més material. La primavera subió y la que tengo la alegría.
Ahora mi pecho renace con la ilusión de mi querer que alienta el corazón. Tú sola serás mi eterna ilusión, mujer querida. Como la rama ruiseñor, las melodías de un amor palpitante de pasión. ¿Dónde podemos ir a visitar aquí San Felipe? Todo este grupo del Soltero queremos visitar algo de San Felipe de este fantástico día. ¿Qué podemos hacer? Visitar. Sí, claro, Marian, la mezquita. Mezquita es en Córdoba, no dice San Felipe. Oh, no, aquí tenemos una también, muchos años. ¿La mezquita? Mira. ¿San Felipe? San Felipe, mezquita. Es fantástico, muy fantástico. Es un templo sagrado. Aquí templo tranquilo. Pues, muy bien, es fantástico. ¿Ve? Es sagrado. Shoes, zapatos, la mano, descalzo, tranquilos, todo. No zapatos. Es muy importante, muy importante. No pongan. Mezquita es muy fantástico. Es muy bonito, es precioso. Dentro. Pero yo pensaba que mezquita solamente estaba en Córdoba. No, San Felipe, primera mezquita de España. Okay, this is the mask. Now take your shoes off. Okay. And carry them in your hand. Okay. Let's go. La primavera sonreía con el perfume embriagador de una nueva floración. Ya lo sentí. Venimos de parte del señor Salvi para visitar la mezquita. La mezquita.
¿De parte del señor Salvi? No, no se puede visitar. Está en obras. No? No. Como la rama ruiseñor, las melodías del amor, palpitantes de pasión. Això, coses d'en Salvi, com sempre. There's a mockingbird, very, there's a mockingbird, very, there's a mockingbird, very, Molt bé, espero que us hagi divertit aquesta actuació que ha tingut i enhorabona al de l'Escola d'Adults i moltíssimes gràcies per haver-me donat permís per projectar aquest vídeo, aquesta pel·lícula. I ara anem als locals. Allà jo hi cantava una cançó, aquella del Torero, us en recordeu? Que és d'un pescador i mariner que se'n va a un bar de llums vermells i entra allà dient-se Siset i surt dient-se el Calderilla, on la gent participa en aquesta cançó cridant Torero. Doncs en Quimet em va dir, escolta, per què no fem una performance? Jo tinc un vestit de torero i podem fer aquesta performance en la que mentre tu cantes jo faig el passeillo. Dit i fet. I aquest és el vídeo que veurem a continuació, que jo crec que és un bon comiat, perquè el pugueu repassar sempre que vulgueu desplegar un d'aquests somriures que en Quimet durant la seva vida ens ha ofert, ens ha provocat amb la seva gràcia i la seva ganxoneria portada fins a les últimes conseqüències. Espero que tot plegat us agradi, una abraçada a la família. He considerat que havíem de fer-ho com jo crec que ell hagués triat, si ho hagués pogut escriure, i ens veiem al pròxim vídeo. Si us agrada, doncs ja ho sabeu, compartiu. Quimet, sempre en el cor, sempre en el record. Adéu. Com molt de gent va tornar a canviar la vida. Moria a març i s'intuïa el mes d'abril. I l'aspirina em va posar la cornamenta amb el fill de la Vicenta, àlies el Gelocatil. Vaig fotre el cap d'aquell corral de la Patxeca, obrint camins damunt del mar que vaig deixar. Quan torno a port mostrant la xarxa ben repleta, la gent espera inquieta i em poso a refilar. Ja arriba el Calderilla, tornadillero nacional. Quan peto la talaguilla, des de Quart fins a Llambilles, la gent es posa a cridar. Torero i més que torero, tens un follet especial. Se'm diu duende caballero, que no se'm vegi el plomero, que jo vinc dels sardinals. Especial. Se'm diu duende caballero, que no se'm vegi el plomero, que jo del sardinal.